tots, benvinguts a aquest especial TikTok entrevistant a components de l'InfoJ Part 4. Comencem. Hola, Dic, tal? amb... Xavier Iglesias. Bon dia, ens podries dir el teu càrrec en l'InfoJ? Doncs jo soc guionista i a vegades també presentador, però normalment guionista del grup dels Desenistes. Moltes gràcies. I com se t'ocorreixen les teves idees? Doncs depèn del dia, no? Però normalment jo ja les penso a casa, no? A vegades busco llibres o busco informació a internet sobre què puc fer i ja vaig fer el guió a casa i també una mica aquí. Moltes gràcies, Xavier. A qui li passes aquest TikTok? A l'Agnès Toda i Bonet.